com valores aquest partit? Que potser la primera part el Manlleu ha fet molt bona primera part i la segona el Terrassa hauria merescut alguna més, no sé si és... Bueno, penso que el Manlleu ha tirat mitja vegada de porteria, ha fet 2 gols, penso. Bueno, no han fet gaire cosa, han ficat un gol a una falta indirecta i un gol en un córner, que és futbol també, lògicament, i bueno, penso que no han tirat més a porteria en tot el partit. Hem intentat jugar, dominar, crear ocasions, i bueno, doncs no les hem ficat, i ells amb el mínim esforç s'han tret 4 punts de 6 punts allà i aquí, que penso que han sigut molt superiors. Aquí tenen la sensació que després d'aquest resultat potser ja ha passat el tren. Home, és un pal gran, perquè veníem amb molta il·lusió de poder retallar 3 punts i ficar-nos a la lluita, però bueno, el futbol és tot molt llarg i hem de continuar lluitant fins al final, intentar que l'equip continuï guanyant diumenge al Camp del Rubí i bueno, intentar seguir treballant, que el futbol és molt treball, ha sigut una temporada d'altibaixos i esperem que l'equip s'aixequi d'aquest partit. Penso que l'equip ha fet un gran desgast, ha fet el que ha pogut i hem de continuar. Moltes tensions avui, no? Dins i fora del terreny de joc. No, el futbol, tensions, home, sempre hi ha nervis, però que s'ha de tenir educació i quan la gent no... Estem en un món que no hi ha respecte per res i cadascú pensa que és més disc al costat i ja està, no hi ha més, però el que s'ha de fer el futbol, a part de guanyar, és saber guanyar i tenir respecte pel rival, i aquí hi ha jugadors i algun més que no han tingut respecte, però el futbol s'ha d'acabar i hem de continuar. I et deia això de tensions perquè avui s'han vist pancartes fora del terreny de joc, que avui era un dia molt important per al club, per l'entitat, per a l'equip, i tot això no ajuda, no? Bueno, jo no em puc ficar amb l'afició, ha apoyat molt tot el partit i cadascú s'expressa com vol, jo no estic aquí per valorar això, jo faig la meva feina, aquí estem treballant molt bé, amb un grup, el president ens compleix cada dia 10 que obrem bé, ens deixa treballar, l'afició ens anima, jo penso que hem d'anar tots junts i no he de comentar res més, però jo estic per parlar de futbol i ja et dic, l'afició és l'afició i pot fer el que cregui convenient i res més, i penso que després ens ha animat i ja està, no hi ha més que comentar. Potser algú es pregunta per què el Terrassa no ha jugat com els últims 10 minuts. Jo penso que el Terrassa ha fet un bon partit avui, penso que ha dominat el partit, ha jugat bé en pilota, ha generat ocasions, aquí costa generar, perquè a vegades el camp és molt gran i costa arribar a dalt, però penso que l'equip ha fet un bon partit, sincerament, i ha dominat el Manlleu, que és un gran equip, que està a part de dalt tot l'any, i penso que ha sigut superior. L'arbitre arriba, no arriba, ells en una falta indirecta, amb un rebot fiquen un gol, amb un altre córner fiquen un altre gol, i clar, un 0-2 a casa és un hàndicap, però penso que l'equip s'ha buidat fins al final i ja està, hem de continuar i hem de recuperar-la i jo content amb el treball dels jugadors. Donada la importància que tenia el partit, canviaries alguna cosa del que has fet o del que has vist? No, el marcador, no? El resultat, lògicament. Canviaria el resultat, un 2-1 millor, però no, jo tenia les idees molt clares de com jugar, del que fer, penso que aquestes 2 jugades puntuals no s'han superat en res, però el futbol és futbol i hem d'aixecar-nos. Efectivament, per això, en atac, a la primera part us ha faltat capacitat de desequilibri, no? El Manlleu està molt ben organitzat defensivament. És un equip que treballa molt defensivament i que a més han jugat amb els 3 per dintre, Seuma, Puig i Geri són jugadors molt treballadors, s'ha costat, però jo penso que hem arribat bé, fins a la zona d'altres coses hem arribat bé, ha faltat l'últim passe, la jugada de Pugui crec que ha sigut clau, la de Pugui estava sol, era 1-0, no la fiquem i a la següent jugada ja la falta i fiquen el 0-1. Però ja et dic, sí, lògicament quan passava a parlar i no la fiquem, falta alguna cosa allà per ficar-la, però jo penso que l'equip ha treballat bé i res més. Són 9 punts, el Col·laborar és 10. Ara suposo que per tu és una tasca important el fet de que la gent no es deixi anar, per el fet de veure que aquesta oportunitat s'ha perdut, però que encara esperen que suma 45 punts. No, l'equip no es deixarà anar. No sé si és millor o pitjor entrenador, però que l'equip jugarà fins l'últim minut, l'últim partit al 120%, això ho tinc clar, que el que relaxi no jugarà. L'equip el diumenge a Rubí anirà a tope, a deixar-se l'ànima com sempre, a treballar, a jugar bé, a lluitar i
i hem d'estar així fins al 19 de maig i a veure on estem en aquesta data. Jordi t'ha dit que no t'ha volgut donar la mà perquè havies sortit al terreny del joc, que havies increpat un jugador seu. No entenc. No. Sí, home, un jugador del 93 es dirigeix a la banqueta i riu de l'entrenador o dels jugadors que estan a la banqueta, és una falta d'educació, un jugador. Guanyes, no falta que riguis, la teva gent, però estem tots calents i no pots riure de l'entrenador rival. Que això passa aquí, vas al camp, no sé, vas al camp de l'Iberiana i el maten, no? Bueno, s'ha rigut i encara ha sigut rient i he anat a dir-li i em deia que he ido, no sé què, ni l'he emputxat, jo a Manel Sal li he dit que això no es feia i res més, i no ha volgut donar-me la mà. Però bueno, et dic, el que comentava abans, penso que el respecte al futbol hi ha molt poc i bueno, s'ha de saber guanyar i perdre, però bueno, hem de tenir respecte pels altres perquè bueno, estem treballant tots i tothom vol guanyar i penso que jo tinc respecte amb tots i vull que la gent amb mi ha entrat igual i aquesta risa no la sentem, però bueno, ell sabrà per què ho ha fet i bueno, imagino que ell ho ha fet per algun motiu, s'ha de preguntar al jugador.